Com tothom, desgraciadament, hem tingut algun tema de càncer, o en primera persona, o a través d'un familiar, amic, conegut, ens preocupa molt el tema del càncer. I la manera d'apropar els professionals que ens expliquin d'una manera planera com podem canviar els nostres hàbits i convertir més de vides saludables envers a l'esport, a la nutrició i els últims avanços, pensem que és una cosa molt interessant per apropar el públic. El que s'ha de fer és una dieta mediterrània, però la dieta mediterrània d'abans. La de molta verdura, fruita, cereals i miquetes de carn i peix. L'accés de proteïna i l'accés de greix, jo diria que potser serien les dues coses en què podem parlar que són més perjudicials. En canvi, el que són vitamines, minerals i fibra seria el que seria més indicat i el que seria un factor de protecció contra aquestes malalties. L'activitat física relacionada amb el càncer és molt important tant per la prevenció com per després d'un tractament o durant un tractament superar diferents etapes, no? A nivell físic, a nivell psicològic i després també com a nivell social fer activitat físic acaba tancar el cicle i ajudar a superar i a portar doncs, una mica més suportable a aquesta malaltia. Portar una mica de ritme a l'hora de caminar i és suficient per començar a sentir-se millor. Els darrers 30 anys hem fet tants avenços en la biologia molecular, en la recerca, que ara estem agafant els fruits. Ara, avui dia, per exemple, amb molts càncers, càncer de mama, càncer de pulmó, càncer de colon, abans fem la biòpsia i demanem ja a unes dades genètiques de la biòpsia. I en funció d'aquestes dades genètiques jo tractaré tu d'una manera o una altra. I això es fa amb dues coses, que el tractament sigui personalitzat i que evitem donar-te un tractament que sent que no et funcionarà. Per tant, jo voldria acabar-te dient que hi ha molta esperança, precisament per aquests grans avenços que hi ha, i que en els darrers 5-10 anys veurem canvis molt importants amb el càncer, que aquí ja comencem a veure, però en petita escala.